Mirem avui què sortirà de la capsa. Primer trucarem amb dues mans, totes dues juntes alhora. I ara picarem primer una mà, després l'altra. Oh, mireu qui ha vingut! Ha vingut l'osset marronet. Hola, hola. Hola, osset marronet. Vols que tornem a picar tu i jo la capsa? A veure si surt algú més. A veure, piquem primer una i després l'altra. Mirem. Oh, mireu què ha sortit. Ha sortit el cavallet. Hola, cavallet. Hola, hola, cavallet. Mireu, sempre que surt un cavallet, cantarem una cançó d'anar amb cavall. Mireu, avui en cantarem una que es diu Arri, arri, tatanet. És una cançó de l'Empordà. I es canta així. Hem de pujar aquí la faldeta i fem... Arri, arri, tatanet, demà irem a Maçanet, comprarem un formatget per dinar, per sopar, i per la nena no n'hi haurà. Sí que n'hi haurà! Arri, arri, tatanet, demà irem a Maçanet, comprarem un formatget per dinar, per sopar, i per al nen no n'hi haurà. Sí que n'hi haurà! Molt bé! Adéu!